Comparte tus donuts, Jaume. Te lo pide un español. Sin complejos. Pero con mucho hambre. Jo lo compartiria, Només has de demanar-ho, Venga, vamos, dame un donut que todos tienen. Vols un donut? T'agraden, Són bons, Pues te compres uno. Bon dia, companys. I con lo qual, preparats per combatre els crims i injustícia? Preparados, capitán, por España. Por Espanya i per la pobla, Amén, Jaume Font, deixa de menjar donuts que te posaràs com un porc negre. I con lo qual, si un dia tengo que echarte del partido, no pasarás ni por la puerta. No, aquests donuts no engreixen, Són lights. Bueno, basta, mos hem de posar a fer feina. La ciutat mos necessita. Començam amb la primera operació, l'operació Frit de Matances. M'agrada, però amb patates de la pobla, No és el nom d'un plat, és el nom d'una operació contra els jutges de Balears que me tenen frit. I con lo qual t'encarregaràs tu, Jaume Font. I recuerda, ten cuidado ahí fuera. Jo ho faria, però és que els jutges són molt avorrits, Sempre van de negre. No me fan por a mi, els jutges, Però és que sempre van de negre, Yo no tengo miedo ni a jueces ni a nueces. Ya me encargo yo, comisario, por España. Carlos, sempre he apostat per tu, con lo qual no me lo creo ni jo. Bé, passam a la segona operació, l'operació Ous en tomàtica. Anirem contra els fiscals que me tenen els ous com a tomàtiques. No, jo els fiscals no els vull veure ni en pintura, Ya me encargo yo, comisario, por España. Bueno, por España y para que usted hable bien de mí, al capitán Rajoy. Calma, vine aquí, vinga. Au, ja és un donut i calles la boca. Bueno, idò, Jaume Font, tu hauràs de quedar en la tercera operació. Què? L'operació Arròs Negre amb alioli. Anirem contra la policia, que me tenen negre, i con lo qual sempre se me repite. La policia són nosaltres, Aquesta sí que l'he set. De fet, ja l'he resolt, Tots els donuts tenen oli de ricí, laxant, Els meus també en tenen de laxant, perquè a la pobla tenim les fintes de ferro,